Em dic Eva Vicenç, tinc 45 anys i soc periodista. Jo soc de família de pagès, a casa meva sempre s'ha anat a la vinya, o sigui, hem tingut, bàsicament és cultiu de vinya, he crescut en un entorn absolutament vinculat a la terra. Tota la vida fent vermes i anant al camp a ajudar en la mesura del possible, combinant-ho sempre en els estudis. I curiosament és algo que ho tens allí com la solera de casa, vull dir, al final no deixa de ser casa, sempre és casa, vull dir, tens aquí tota la història dels primers anys de la vida. Jo als 18 anys me'n vaig a estudiar a Barcelona perquè m'enamoro del periodisme d'alguna manera, sobretot a través de la ràdio. Quan jo era més joveneta, als 15, crec que tenia 14 o 15 anys, aquí al poble hi havia la ràdio de Gandesa, que encara hi és. La Maria, que era la persona que portava la ràdio, va ser una època en la que va vincular molt a la gent del poble. Hi havia molta gent de la meva edat i gent més o menys d'edats properes que anàvem a col·laborar i fèiem els nostres programes de ràdio, nosaltres en una amiga fèiem un programa de música, cadascú fèiem una mica el que podia. I curiosament els anys fan que acaba revinculant-me al poble i a la vinya a través de la faena. O sigui, tinc la possibilitat d'entrar l'any 2013 com a coordinadora d'un concurs de vins que s'estava creant en aquell moment, que eren els Premis Binari. I allí és quan d'alguna manera reconnecto una mica en els orígens. És aquella manera de dir, ostres, quina sort que puc parlar de coses, perquè al final no deixava de fer de periodista del vi d'alguna manera, quina sort de poder parlar de coses que les tens de petit, que les has après a casa, que les entens, que saps què significa per a una persona haver de lluitar pels preus del raïm, per a fer una bona collita, per fer un vi que estigui bé i comercialitzar. Llavors, a partir dels premis, que és una mica a l'inici, els premis els organitza un digital que es diu Va de Vi, i en els anys, o sigui, durant els últims 12 anys, he estat 200% vinculada en el sector a través de la comunicació, primer sobretot a través dels premis, i després a partir del 21 vaig entrar a directora al Va de Vi i he estat fent comunicació del vi des de mirades sobretot molt vinculades en l'actualitat, explicar quina és la realitat del sector. Mira, el 2021 em proposen ser directora del diari. Jo col·laborava al diari des del 2013, en el qual més o menys entens una mica el funcionament. I va ser un repte molt xulo, perquè coneixes la casa d'alguna manera, però tens com idees que potser estan com detrás, no tens la possibilitat d'implementar. El Va de Vi sempre ha sigut un diari molt sectorial, està clar, però també hi havia el repte d'arribar a altres perfils, gent potser més jove, que no són consumidors habituals. I una mica el meu pas pel Va de Vi jo crec que ha anat cap aquí, o sigui, intentar democratitzar una mica més el vi, i això ha sigut aquests últims 3 anys, ara estem al 24, i llavors arriba un moment en el que la vida segueix, més enllà, porto molts anys aquí, i crec que també té sentit, vull dir, la comunicació del vi és, com us deia, per mi és tan ampli que té com moltes mirades, i ara estic fent una segona formació, és una formació britànica que és com una especialització en el vi. Jo crec molt en la formació continuada, per tant, per mi ara ha arribat un moment, potser, jo què sé, a crisi dels 40, una mica tard, però sí que penso que tinc ganes de seguir fent altres coses. Llavors em plantejo des de fer comunicació i acompanyament al sector, potser no només des de l'actualitat d'un digital, sinó potser simplement és acompanyant estratègies comunicatives més transversals, a través d'acompanyament en consultories, a través de gestió concreta de projectes de vi, formació, per exemple. Comunicar del vi és bàsicament donar una mica de profunditat sobre què hi ha detrás d'una botella. O sigui, el que pot veure una persona que no té ni idea de vi és, bàsicament, se fixarà en una etiqueta i veurà si és blanc o negre o si és d'una zona o d'una altra, si té prou interès en ostres, soc molt de terra alta, doncs vull terra alta. Jo penso que la comunicació del vi el que fa és transcendir una mica aquesta primera impressió, donar tota la informació que pugui ser interessant per a algú que li pot interessar més o menys, després disfrutarà el vi igual. O sigui, al final la màxima nostra és que la gent ha de descobrir el vi i ha de disfrutar. Llavors, comunicar el vi és, jo crec, que explicar origen, entendre què vol dir una varietat o una altra, saber si s'ha fet un tipus d'agricultura més sostenible o més ecològica, o sigui, buscar una mica els valors que hi ha detrás d'això. Jo crec que la Terra Alta en els últims anys ha fet un canvi exponencial, molt, molt positiu. O sigui, s'ha passat de que fa, jo què sé, 30 anys enrere, o quan jo estava aquí fent verma, que fa 30 anys justament. Se feia potser molt més viadoll, no sé, ha hagut un canvi molt bèstia i han entrat gent jove que també ha volgut d'alguna manera donar-li valor a això. I la Terra Alta s'ha posicionat com una
zona de producció de vins de qualitat. Estem parlant d'una 60ena de cellers que funcionen a la comarca. Ja crec que són més de 1.000 viticultors. O sigui, hi ha molta gent que treballa d'alguna manera aquí, no? I el camí ha sigut molt cap endavant i aconseguir que arriba un moment en què no només a Catalunya se sàpiga que a Terralta es fa garnatxa blanca, per exemple, sinó que vas fora i hi ha, òbviament ha de ser gent que conega el sector A, però quan viatges sí que hi ha gent que ja associa la Terralta al no vi, segurament gràcies a aquest salt qualitatiu. Jo penso que una comarca que es dediqui bàsicament al paisatge, o sigui, que viu bàsicament del paisatge, ha de tindre un paisatge una mica menys compromès. Llavors, el fet de que cada vegada s'estiguen instal·lant més centrals o més energia, o sigui, totalment d'acord a favor de l'energia renovable, vull dir, això és primer punt, però sí que penso que s'ha de ser una mica més just en el sentit de la repartició. O sigui, en el moment en què massifiques un territori que viu del paisatge, hi ha una sèrie de problemàtiques molt vinculades, no? O sigui, es perd producció, es perd plantacions, es perden cultius. Clar, arriba un moment en el que hi ha d'haver energia eòlica, hem de donar-li pas, però crec que s'ha de fer una distribució una mica més justa.